El passat divendres va quedar inaugurada la tercera fase del polígon industrial Valldepins 3. Va ser l'alcalde d'Ulldecona, Josep Lluís Millán, qui va tallar la cinta inaugural en un acte que va aplegar una cinquantena de persones, entre elles la primera tinent d'alcalde, Núria Ventura, el gerent de la societat Ulldecona Activa, Josep Panisello, diversos regidors del consistori ulldeconí, els propietaris de les empreses que han adquirit terrenys a la fase que s'inaugurava, els mitjans de comunicació i altres persones que, aprofitant la festa local d'Ulldecona, van acostar-se al polígon. Després de la inauguració, l'alcalde d'Ulldecona va dirigir-se als assistents i va remarcar la importància del polígon com a motor econòmic del poble i de les intencions de futur a la zona. Millán considera que aquest acte inaugural és un fet molt important, tant per a l'Ajuntament com per a Ulldecona. Avui és la inauguració de la tercera fase del polígon industrial de Valldepins i tenim en nosaltres l'alcalde, que ha sigut l'encarregat d'inaugurar i tallar la cinta d'aquest acte inaugural, a Josep Lluís Millán. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. I bueno, suposo que aquest any, en tanta inauguració, entre el pavelló, l'edifici d'esports que hi ha a l'escola, el polígon industrial, deu ser tot un orgull, tant per a vostè, que ara acabarà l'alcaldia, com per l'Ajuntament, com pel poble, no? Perquè són obres importants. Sí, de fet, quan se talla la cinta, que sempre hi ha algú que la talla, detrás hi ha el treball de moltes persones, hi ha un treball col·lectiu sense el qual no seria possible fer aquestes obres, no? Nosaltres estem contents de que gràcies a aquest treball col·lectiu de moltes persones s'estan produint una sèrie d'inauguracions i reflexant el treball que s'havia vingut fent durant l'anterior legislatura, no? I per tant estem molt contents i molt satisfets perquè tots són obres que feien falta i han anat molt bé. Jo pensava que ara en aquest moment de crisi i tot això que s'està vivint, recessió econòmica, no sabia exactament si s'aconseguiria vendre tot això, però ara, per lo que heu dit, se veu que està tot venut, no? quasi tots els terrenys. Sí, de fet, la novetat de Valldepins 3 és, primer que res, que ho ha fet l'Ajuntament i no l'Incasòl, que és l'encarregat de fer els polígons a Catalunya, i l'han fet l'Ajuntament en aquest cas, però mitjançant el seu ens de gestió Ulldecona Activa i fent uns convenis en diferents empreses que són les que s'han acabat quedant el terreny a un preu pactat prèviament. No? I per tant la novetat consisteix en això, no? En la col·laboració del sector públic, en l'empresa privada, una fórmula que s'està començant a fer molts llocs i que crec que té molt de futur i que aquí en Mont podem sentir satisfets tots perquè penso que ens haurà sortit molt bé a tots. No? De fet, el que tu dius, el terreno està tot venut, és de les diferents empreses en les que van firmar els convenis i una part important de l'Ajuntament també, no? Que també va participar i també en aquest cas tenim 9 parcel·les a part de tot el sòl públic que queda per equipaments. Per tant, estem molt contents. I se sap si es començarà a edificar pronte alguna nau? Bueno, això no ho sé, no ho sé perquè en aquests moments la situació econòmica potser no és el boiant que era quan fa 2 anys i una mica més vam signar els convenis i tal, però bueno, això són cicles econòmics i el que no podem fer les administracions i més una administració propera al poble com és l'Ajuntament, deixar de treballar, no? En aquest sentit, la creació d'infraestructures industrials és important per a tothom, però per a Ulldecona en aquest cas particularment. I a banda d'esta que estem inaugurant avui, doncs ja tenim molta feina feta d'una propera que suposo que pront podrem donar notícies més concretes. No? Llavors, en quan se començarà a construir? Bueno, no ho sé, això ja depèn de les empreses, de les seues necessitats i perspectives. I el que sí que puc dir és que nosaltres, a les parcel·les nostres, en aquest cas, tenim la intenció de promoure la creació d'un centre de promoció econòmica, de promoció empresarial, però també de formació dels treballadors, és a dir, un centre de negocis, de formació econòmic, no? en moltes potes, per dir-ho així, i també que tingui un apartat de viver d'empreses per poder llogar a empreses que en un moment donat els faci falta, que no puguen comprar naus o llogar-les segons a quins preus, doncs que puguen tindre aquesta possibilitat. De cara al futur, com heu dit, se preveu fer una altra fase, no? Suposo que és important que es pugui construir una altra fase perquè un polígon és font de riquesa, diguéssim. Sí, sí. Evidentment, això ho sap tothom perquè ho hem anat dient. El que passa que aquí tenim, primer hem de resoldre uns certs problemes d'inundabilitat que hi ha, que ja han fet alguna proposta a l'ACA que en principi no ho ha vist malament, i llavors podrem parlar ja d'una altra ampliació important. En aquest cas, jo crec que serà ja
no sé si la definitiva, però una bona espenta la pegarem, no? Ara hem de tindre en compte que hem arribat per aquesta banda, hem arribat al riu pràcticament, i ara hem de pujar del riu per amunt, és evident, no? I llavors, només voldria dir, en relació a aquesta propera fase que serà important, que tot el que hi ha ara també ho és, perquè en aquests moments que parlàvem d'una mica de temor i de recessió econòmica, l'economia d'Ulldecona està molt diversificada i penso que permetrà potser aguantar en més possibilitats que altres llocs que tenen més concentració en un sector determinat, no? I si l'economia d'Ulldecona està diversificada, el polígon encara ho està més, perquè aquí hi ha moltes empreses diferents i potser no n'hi ha dos del mateix, no? Una pregunta curiosa, sabeu més o menys quanta gent treballa ara al polígon ara mateix? No, no ho sabem. Precisament ara estem preparant una sèrie d'estudis per radiografiar l'economia local, tota l'economia local, comerç, indústria, agricultura. Això ho estem, hi estem treballant ara, hi ha quatre persones dedicades a això. N'estem fent una altra sobre hàbits de consum a Ulldecona, sobretot consum de productes agrícoles, i n'hi ha una altra, també n'estem fent una altra, preparant, sobre les indústries auxiliars que necessiten les empreses d'Ulldecona i bàsicament les del polígon. I llavors també anirem preguntant i mirant a veure quanta gent treballa, perquè suposo que sí que deuen haver algunes estimacions, ho podríem fer fàcilment, però la veritat és que en aquests moments, en concret, no, però és molta gent, i ve gent a treballar de molts llocs, no només d'aquí d'Ulldecona. Tal com apunta Millán, la construcció de la tercera fase del polígon va costar un total d'1.200.000 euros, però aquesta quantitat se li ha de sumar també la instal·lació de llum i aigua, cosa que augmenta aquest total a la quantitat de 2.500.000 euros. Esta inversió amplia i millora l'actual zona industrial i ajudarà a dinamitzar el sector industrial a Ulldecona i barris. Esta tercera fase completa les dues anteriors. Compta en un total de gairebé 84.000 metres quadrats, dels quals 53.000 són per a ús privat, 20.000 com a verd públic, 3.500 per a equipaments públics i 5.500 per a vials i reserva de vials.